Hi ha algun partit que no recolze les reivindicacions, encara que ara no s'hagi resolt el que demaneu? Hi ha algun partit que no recolze aquestes reivindicacions valencianes? Ho dic a l'hora de votar aquest 26 de maig. Bé, jo fa 10 dies estava en Còrsega en un grup de contacte de cítrics d'europeu, de França, Itàlia, Espanya i Portugal. Fa 20 dies estava en Brussel·les, en la comissió reunit en la DG Agri, precisament parlant de la competència i de la situació dels mercats d'Egipte, de Sud-àfrica i de Turquia, etc. I la veritat és que, a més, me sol que entrevistar en representants dels partits polítics espanyols en Brussel·les. Tinc que dir que tots els partits, tots, socialista, Partit Popular, com el Compromís, en aquest cas, que també estava representant en Brussel·les a través dels Verds, mos han atès estupendament, han apoyat iniciatives i han aportat documents per a discutir-los en el Parlament de Brussel·les i mos han acompanyat a parlar en distintes personalitats de la Comissió Europea. De fet, esta mateixa setmana, el divendres passat, estigué així el comissari d'Agricultura, portat per Esteban González, junt amb la Esther Herranz, la redactora de la PAC, que té Brussel·les en aquest moment, en aquesta reforma de la PAC. I això ha vingut perquè tenim relació, es coneguem i perquè volen parlar d'agricultura. Crec que en agricultura estem prou ben representats en Europa, el que passa és que Europa és molt gran i el sud d'Europa pesa massa poquet davant de l'economia xagant que és la Unió Europea. Els països del centre d'Europa són els que severenen les coses i els que decideixen, França, Alemanya, etc. Però Espanya té que buscar aliances i des de luego té que convèncer a França, a Itàlia, a Grècia i a Portugal per a fer un front del sud d'Europa que defenga els nostres productes.